Aquesta és una petita mostra de tota la feina feta pels més petits durant aquest curs escolar 2008-2009. Per tal de que tots els veïns de Vandellòs poguessin veure el que han après els alumnes de la llar d'infants Patufets, dissabte a la tarda les seves professores van obrir les portes del centre per a tots els que el van voler visitar. Els 8 alumnes que han estat aquest curs a la llar d'infants de Vandellòs han realitzat treballs manuals de tota mena, sempre amb l'objectiu d'aprendre coses noves: el drac de Sant Jordi, indumentària representativa del carnaval o dibuixos relacionats amb el temps. I entre tots aquests treballs manuals realitzats al llarg de l'any, també hi estaven ells, i és que les professores van penjar fotografies d'alguns dels moments en què confeccionaven el que ara està exposat a l'escola. El CEIP Val de l'Hors també va obrir les seves portes el dissabte a la tarda per tal d'ensenyar als veïns del poble els treballs que han realitzat els alumnes durant aquest curs acadèmic. Es van exposar tots els treballs manuals i els dibuixos realitzats per tots els alumnes del centre i també es va projectar un audiovisual fet pels alumnes de sisè curs. Tenint en compte que el 2009 és l'any internacional de l'astronomia, la majoria de treballs estaven relacionats amb aquest tema. El tema d'enguany, com que és l'any internacional de l'astronomia, ens va semblar que era molt interessant aprofitar-ho i fer-ho servir com a tema tant del concurs de Sant Jordi com de l'exposició i per això aquests murals que tenim muntats. El fet de decidir-nos per aquest tema, doncs, és per això, per donar rellevància a lo que és l'univers, a lo que som certs d'un sistema que cal conèixer per un costat, però també respectar. Tot i això, en aquesta jornada s'hi podia trobar treballs relacionats amb altres temàtiques que els alumnes han elaborat durant el curs en el marc d'algunes assignatures com la plàstica. De fet, els treballs que podeu veure exposats són treballs que s'han fet durant el curs, és a dir, que és material, podríem dir curricular, material que es fa durant les àrees o de plàstica o de llengua o que es treballa en àrees de llengua castellana i llengua anglesa, a la part de medi, molts d'ells, i doncs té una valoració, per descomptat, que força rellevant. De fet, molts d'aquests dibuixos formen parts de concursos en els quals tenim recompensa. Per altra banda, el mateix dissabte va tenir lloc un sopar de final de curs per a tots els alumnes de l'escola, organitzat per l'AMPA. Estem preparant el sopar de fi de curs que cada any se fa al col·legi i la veritat és una festa molt bonica que no fan molts col·legis ja i da pena que es perdi, no? El que fem és preparar el sopar aquí al pati del col·legi i venen tots els pares i els nens i aprofitant tota l'exposició de treballs que fan cada curs a les seves classes. El curs acaba dimarts 23 de juny i els alumnes del CEIP Val de l'Hors l'acomiadaran amb la desena festa de l'Azer, que aquest any es celebrarà al CEIP Santa Marina de Pratdip.